Molt bona nit. La Diputació de Girona ha aprovat per unanimitat una moció a favor de la consulta sobiranista que insta a celebrar el referèndum en el marc de la legalitat i acordat amb l'Estat. Aquesta és la fórmula que han trobat els grups polítics a la corporació per permetre que el Partit Socialista Català també s'assumés, ASSIU i Esquerra Republicana Catalana, a l'hora de votar i a favor. El ple ha aprovat una altra moció en què reclamava suspendre la tramitació del ramal de la MAC a Santa Coloma de Farners. Aquí, per al Partit Socialista Català s'ha abstingut. És dimecres 29 de gener i aquí comença el Telenor de Televisió de Figueres. Benvinguts. Arrenquem parlant de la UGT de Girona, que ahir va alertar que en els dos anys d'aplicació de la reforma laboral s'han destruït prop de 2.000 llocs de treball a la nostra comarca. La UGT de Girona ha alertat que en els dos anys d'aplicació de la reforma laboral s'han destruït 2.000 llocs de treball a comarques gironines. El sindicat ha criticat els elogis que els governs espanyols i català han basat sobre la llei i ha assegurat que només ha servit per augmentar la precarietat, la temporalitat dels contractes i l'atur. Segons dades del sindicat, un 86,8% dels contractes que es van fer durant l'any 2013 van ser temporals i la contractació indefinida ha caigut en dos anys, un 5,89%. A més, d'ençà de l'aplicació de la reforma, l'atur ha augmentat de 1.800 persones més a les comarques gironines. Dels aturats gironins, només una cada dos cobra una prestació. No perdre el passat, aquest és l'objectiu de l'Ajuntament de Saus, Camallera, amb el projecte de recuperar la zona dels estanys perquè serveixin per a fer-hi horts particulars. L'anterior equip de govern va voler tapar els pous que hi ha als terrenys, però els veïns s'hi van negar. L'Ajuntament de Saus, Camallera i Llampaies té un projecte, recuperar la zona de l'estany perquè aquests terrenys siguin utilitzats com a horts d'ús particular. Per aquest motiu, ofereix la possibilitat als propietaris de les parcel·les que puguin disposar d'un d'aquests espais. En total, en aquests antics estanys hi surten unes 80 parcel·les, segons calcula el regidor del Medi Ambient i de l'Ajuntament de Camallera, Miquel Batlle, el qual assegura que de moment el 80% de propietaris ja han cedit les seves parcel·les a l'Ajuntament perquè en puguin fer manteniment. L'anterior equip de govern tenia un projecte que preveia tapar els pous que hi ha als antics estanys, però els veïns es van oposar a aquest projecte. Actualment es troben a la fase de neteja dels horts i en la redacció del projecte de per veure quines parcel·les es mantenen com a hort i quines com a espai lúdic. La campanya del Girona Déu, que es va celebrar cap de setmana passat a la ciutat, va comportar que els punts d'informació turística a la ciutat registressin una pujada de prop d'un 47,4%, més de les consultes respecte a l'any anterior. Els organitzadors parlen d'un èxit rotund en aquesta tercera edició, amb prop de 13.000 menús servits i ocupacions hoteleres de fins al 95%. El que no ha acabat de funcionar ha estat l'euro solidari per a vendre els aliments per la reticència d'alguns clients. La campanya de Girona Déu, que es va celebrar cap de setmana passat, va comportar que els punts d'informació turística de la ciutat registressin prop d'un 47,4% més de consultes respecte a l'any anterior. Concretament, es van registrar 843 peticions, i entre les novetats hi havia l'instal·lació de dos punts d'informació a l'estació de trens. El perfil continua sent majoritàriament català, prop del 90%, procedent sobretot de l'àmbit metropolità. Els organitzadors parlen d'un èxit rotund. D'aquesta tercera edició, amb prop de 13.000 menús, servits i ocupacions hoteleres de fins al 95%. El que no ha acabat de funcionar ha estat l'euro solidari per a vendre els aliments per a la reticència d'alguns clients. Ara ens aturem uns instants per a la publicitat. A la tornada fem un cop d'ull a altres informacions de l'àmbit català fins ara. Trobes a faltar res? Crea ambient. Toldos Mallol, Girona. Els enfrontaments entre manifestants i antiavalots que hi va haver-hi a finals de juny de Girona durant la protesta contra Forum Impulsa han arribat de nou als jutjats. Els 6 agents
de la Brigada Mòbil i els Mossos imputats per lesions han declarat davant del jutge. Tots ells han assegurat que van fer servir les defenses de manera legítima. Els enfrontaments entre manifestants i antiavalots que hi va haver a finals de juny a Girona durant la protesta contra el Fòrum Impulsa ha arribat de nou als jutjats. Els 6 agents de la Brigada Mòbil dels Mossos imputats per lesions han declarat davant del jutge. Tots ells han assegurat que van fer servir les defenses de manera legítima i proporcionada amb l'objectiu de garantir que els manifestants no trenquessin el cordó de la seguretat. 6 dels activistes van patir ferides. L'advocat dels denunciants, Benet Salelles, assegura que l'actuació era del tot injustificada, perquè gairebé hi havia un agent per cada manifestant i que fins i tot els antiavalots van actuar com a càstig i represàlia. Un jove va morir ahir a la tarda davant de l'escola de primària de Sabadell. El jove, de 20 anys, era qui va disparar les bales de foguets davant l'escola. En sentir els trets, els pares dels alumnes es van avançar sobre ell. El jove va fugir, però poc després va caure a terra. No va poder fer res per salvar-li la seva vida. L'incident ha desencadenat la reacció d'alguns dels pares dels alumnes que han presenciat els trets i, segons Front Poperes del cas, s'ha produït una esbatussada entre aquests i l'agressor, que finalment ha aconseguit fugir pel seu propi peu. Al cap d'uns minuts, però s'ha desplomat al davant d'un altre de l'escola i ha acabat morint. Els efectius del sistema d'emergències mèdiques, SEM, no han pogut fer res per recuperar-lo de la seva aturada cardíaca. Els Mossos d'Esquadra, alertats a les 5 per les detonacions de foguets, investiguen ara què pot haver provocat la mort del jove. I acabem amb el temps. Per demà dijous s'espera un temps semblant al que hem tingut avui. Temps assolellat, la primera meitat de dia i a la tarda arribaríem alguns núvols alts que en l'estona es taparien una mica el sol. Les temperatures continuaran baixes i, de fet, tota la setmana seguiran baixes. No s'esperen per demà precipitacions. I amb el temps hem esgotat el Telenor d'avui dimecres. Els deixem ja amb la resta de programació de Nord Televisió de Figueres. Gràcies per la seva atenció i que despassin una molt bona nit. Adéu-siau.